1914. Catalunya té poc més de 2 milions d'habitants. Barcelona arriba a 600.000 veïns i la ciutat creix de forma accelerada amb l'arribada d'emigrants del camp, que busquen en aquesta capital dels prodigis una nova oportunitat de vida. Catalunya és la fàbrica d'Espanya, en comparació amb el predomini rural i agrari de bona part de la península. Barcelona és una ciutat dinàmica, il·lusionada, cosmopolita, que mira cap a París i cap a Europa, i que no sap què pot esperar de Madrid, on el sistema polític de la restauració fa aigües per tot arreu. Només fa 5 anys, la indignació per l'enviament de tropes a la sagnant guerra del Marroc havia encès la ciutat durant la Setmana Tràgica. Comença una nova etapa política, social i cultural. El 48% de la població és analfabeta. A la meitat dels pobles de Catalunya no hi arriba ni un camí veïnal. Només 38 poblacions tenen telèfon. En aquest moment, un quilo de pa costa 45 cèntims, el diari val 5 cèntims i el lloguer d'un pis 500 pessetes a l'any. Des dels inicis del segle XX, la Lliga Regionalista, un partit modern on ja destacaven uns joves advocats anomenats Enric Prat de la Riba i Francesc Cambó, havia trencat per primera vegada el vell sistema bipartidista de liberals i conservadors que va dominar la restauració. La victòria havia despertat els anhels del país, però també els adversaris atàvics. El 1905, un grup de militars havia assaltat la redacció de la revista satírica Cucut i La Veu de Catalunya, l'òrgan de la Lliga. La indignació que va provocar aquest fet havia fet néixer un moviment polític que unia tots els partits catalans, des dels carlins als republicans, la Solidaritat Catalana. Aquell significatiu any 1906, Prat de la Riba havia publicat un llibre doctrinari fonamental, La nacionalitat catalana, en el qual sintetitzava el nacionalisme català modern. Eugeni d'Ors va qualificar-lo com a llibre de capçalera de Catalunya. Aquell mateix any, Ors, amb el pseudònim de Xenius, havia publicat a les pàgines de La Veu de Catalunya la seva primera glosa que donaria inici al noucentisme. El 6 d'abril de 1914 es reuneix per primera vegada l'Assemblea de la Mancomunitat, que elegeix president Enric Prat de la Riba, amb 80 vots a favor i 6 en blanc dels diputats larroxistes. En el discurs inaugural, Prat de la Riba no deixa cap dubte sobre la seva voluntat ni la seva intencionalitat política. Per primera vegada, un organisme democràticament elegit parlava en nom de tot Catalunya, superant la fragmentació provincial, en 4 províncies. La Mancomunitat, després del 1714, és la primera institució política de l'autogovern de Catalunya. És la primera institució política. Enric Prat de la Riba té una clara idea política de Catalunya com a país, el que avui dia se'n diem com a subjecte jurídic, i per tant, doncs, diferent de la resta de l'estat espanyol. La premsa militar va dir que això era l'inici de la fragmentació d'Espanya. Els diaris de dreta espanyols van dir que això era el, bueno, això seria el terrible, seria una segona Cuba, no? Prat de la Riba afirma que la Mancomunitat significa una nova etapa. Cloem el període que comença amb la caiguda de Barcelona, amb el decret de nova planta, amb la supressió del Consell de Cent i de la Generalitat, i n'iniciem un altre, que és el demà. Referint-se al 1714, Prat de la Riba diu que... Des d'aleshores, Catalunya no ha tingut cap òrgan unitari de la seva personalitat format pels seus elegits. Des d'ara, Catalunya tindrà una institució que la representarà tota sencera, que donarà forma corporal a la seva unitat espiritual. Prat defineix la feble estructura de poder de la institució i diu que la Mancomunitat... Com a personalitat és tot, però com a poder no és res. L'Estat no li traspassa cap de les funcions de l'administració central, i Prat afirma... La Mancomunitat és la capsa buida, és el vas que espera contingut. Prat afirma que la seva feina capital és la d'obtenir delegacions de poders, i conclou dient... La resistència serà formidable, però també és formidable la nostra força. L'assoliment de la Mancomunitat és un procés llarg, eh? És un procés llarg, perquè el govern espanyol sempre planteja, en aquella època, la resolució d'aquesta demanda catalana per la via de la reforma de l'administració local. Tot arrenca de la Solidaritat Catalana, que és una gran coalició electoral que guanya les eleccions a la major part dels districtes catalans el 1907.
L'any 1909 s'havia proposat incloure la Mancomunitat de Províncies a la llei de règim local d'Antonio Maura, però després, arran de la Setmana Tràgica, cau el govern. El seu successor, José Canalejas, pren el projecte i vol aprovar-lo com a llei. Però assassinen el president i el projecte queda frenat una altra vegada. Cal tornar a començar la discussió amb el nou govern del conservador Eduardo Dato. Prat de la Riba i els diputats provincials de tot Catalunya van començar a preparar la Mancomunitat, que assumiria les funcions de les quatre diputacions, però sense traspassar cap servei de l'administració central. És a dir, que no tindria cap més poder que el de les quatre diputacions juntes. Aquests moviments van inquietar Alfons XIII, que va cridar Cambó a Palau. Hi ha una conversa privada entre tots dos en els jardins de Palau Reial, al Campo de Moro, en el curs del qual el rei li fa una proposta bastant sorprenent. Li diu, miri, això és un tema molt conflictiu, jo estic disposat a ajudar-los, però podíem, per exemple, fer el següent, que en la Mancomunitat no hi hagi la província de Tarragona i jo em comprometo que puguem ficar la d'Osca i així hi hauran quatre províncies. Què li sembla a vostè això? Clar, Cambó es queda absolutament sorprès i espontàniament li surt. Això és una tonteria. Madrid no sabia exactament el que acordava. Com no tenia cap mena de comparació a nivell de tot estat, de tot l'estat, no sabia el que estava volent dir en Mancomunitat. I, per en canvi, per en Cambó i per en Prat de la Riba, la Mancomunitat era l'expressió de la unitat de Catalunya. De fet, no és una solució per a Catalunya, és una solució que s'ofereix en el conjunt d'Espanya, encara que l'única que realment ho fa servir és Catalunya. Hi ha una cosa que fa difícil, per exemple, en aquests moments, resoldre el tema de Catalunya. Perquè vostè ho recorda, no? Mancomunitat. Ai. Tots hem de poder tenir una mancomunitat, sí, senyor. Però l'havíeu pensat mai. No. I com es farà? No ho sabem. És igual, però volem la mancomunitat. Molt bé. La Mancomunitat s'havia acabat constituint per molts factors, però sobretot gràcies a la tenacitat d'Enric Prat de la Riba, que l'any 1907 havia estat elegit president de la Diputació de Barcelona. El senyor Prat, com li deien a l'època, era un personatge peculiar. Era un home molt tímid, d'oficina, un mal orador. Intervenia molt poc en els mítings perquè tenia veu baixeta i no engrescava les masses. Era un home de despatx i d'organització. Pragmàtic, un home eficaç, que tenia al cap el que havia de ser un país modern i que es va proposar que Catalunya ho fos, per cert, amb molt pocs medis i amb molt poc temps. Reservat, molt exigent amb si mateix, més eficaç que brillant, més proper que el propi Cambó. De gran audàcia, un home de coratge polític, un home amb una visió estratègica, un patriota, naturalment, i un home que va saber posar les bases d'aquelles coses que no prescriuen mai. Nascut a Castellterçol l'any 1870, era fill d'un propietari rural liberal, però molt catòlic. Des de jove s'havia desvetllat en ell un gran interès per la política catalana i havia participat en totes les iniciatives catalanistes del seu moment, des de la redacció de les Bases de Manresa fins a la fundació de la Lliga Regionalista. L'any 1906 va publicar un llibre que seria fonamental pel catalanisme. Un dia vaig a la Biblioteca de Catalunya, que també és d'aquella època, agafo el llibre del Prat de la Riba per la Nacional Catalana i me l'empasso. Me l'empasso perquè és d'aquelles lectures que s'apoderen. La Mancomunitat, molts historiadors ho manifesten i ho diuen, la Mancomunitat no hagués sigut la Mancomunitat de ben segur si l'Enric Prat de la Riba no hagués estat al davant. Ell va veure clar de que doncs, poder tenir aquestes estructures d'estat era progrés pel país i també amb un sentiment nacionalista català. Una vegada a la Diputació, va treballar des del primer moment per la construcció nacional de Catalunya. En certa ocasió va exclamar: quina sort! Tot està per fer! Mentre Catalunya s'il·lusiona començant una etapa inèdita, a Europa s'inicia un conflicte bèl·lic d'unes dimensions mai vistes fins llavors.
Alemanya i Àustria-Hongria, juntament amb l'Imperi Otomà, s'enfronten amb França, Gran Bretanya i Rússia, a la qual s'afegeix en un primer moment Itàlia i després, i de forma decisiva, els Estats Units d'Amèrica. Ha començat la Gran Guerra. El conflicte provocarà 10 milions de morts entre els contendents. Espanya, que es troba fora de les aliances europees, empobrida i delmada econòmicament i sagnada per una guerra interminable al Marroc, de seguida declara la neutralitat oficial. Com escriu Francesc Cambó, som neutrals perquè no podem ser altra cosa. Espanya, com a estat, es manté neutral, però hi ha una pugna molt gran entre aliadòfils i germanòfils. A la Macoret no li toca una època pacífica per desenvolupar la seva obra de modernització, sinó una època turbulenta, una època, diríem, convulsa. Dins de la Lliga hi ha diferents posicions. Prat simpatitza més, sobretot amb els alemanys. Hi ha sectors de la mateixa Lliga més, per exemple, Ventosa, molt més pro-francesos. La divisió entre francòfils i germanòfils no queda només en discussions apassionades a la Rambla de Barcelona o en articles encesos a la premsa. Es calcula que un miler de joves catalans s'allisten com a voluntaris a la Legió Estrangera. Creuen que ajudant França aconseguiran, si els aliats vencen, forçar un canvi en l'estatus de Catalunya. Mentre aquests centenars de voluntaris combaten a Verdun i als Balcans, a Barcelona s'organitzen col·lectes i homenatges als soldats catalans. Mentre la guerra ofereix una gran oportunitat per fer negocis suculents amb una i altra potència, Barcelona es converteix en refugi d'expatriats, espies, artistes i passavolants. El paral·lel bull d'activitat. Els nous rics fan el seu agost amb el riu de l'or i la ciutat es diverteix. Per Catalunya i per l'economia catalana, en el primer moment hi ha una reacció de por, però després arriben uns anys, a partir de l'any 15 sobretot, en el qual la Gran Guerra... la Primera Guerra Mundial Europea, permet als empresaris catalans fer molts diners. S'insisteix molt en explicar el fantàstic que va ser per Catalunya poder vendre els que participaven a la Gran Guerra, però és que això és bastant absurd, diguem-ne, no? Perquè, esclar, per poder vendre has de tenir coses per vendre. A l'any 14 i fins a l'any 16 o 17 va ser uns anys d'una gran activitat econòmica, d'una gran... taxa de beneficis per tothom, pels fabricants, pels venedors, pels naviliers, pels magatzems, etc. Tothom va fer molts diners, època de que no hi havia atur, època en què els salaris van pujar, en podem dir una bona època. La primera empresa tèxtil catalana era Manufactura Cedó, Esparreguera, i l'any 15-16 va rebre la visita d'un militar francès d'intendència que li va demanar una gran quantitat de teixit pels uniformes dels soldats francesos. I li va demanar una quantitat tan gran que l'empresari català, en Cedó, va dir, miri, no li podré donar, posarem tres torns, però si me'n demana més, em patirà la qualitat. Li va dir, no es preocupi per la qualitat, perquè abans de que es faci molt bé l'uniforme, el soldat que el porta ja estarà mort. Pel que fa a la Mancomunitat, tot i la seva poca capacitat de maniobra política, se sap situar al capdavant de les reivindicacions catalanes per aconseguir les zones franques, considerades en aquest moment primordials pel desenvolupament econòmic del país. Prat de la Riba, d'acord amb l'esperit del noucentisme, afirma... La Mancomunitat ha de donar a la nostra llengua la plenitud d'imperi sobre tota la vida nostra. I diu... La investigació científica catalana s'ha d'avançar a treballar en les línies avançades on es lliuren les batalles de la ciència. Aquella afirmació categòrica que jo crec que resumeix bona part del seu pensament en clau municipalista, que és que a cap municipi de Catalunya hi falti una carretera en què arribar-hi, que no hi falti una línia de telèfon i tampoc una biblioteca amb escola. Prat
va arribar a dir, en paraules que ara potser ens sonarien fins i tot estranyes, que la llengua era la consagració de la nacionalitat. Per tant, en aquell moment es veu la llengua catalana com una infraestructura més de la constitució d'aquesta nació que s'estava aspirant a desenvolupar. Per mi, el noucentisme és el pas que porta Catalunya a considerar-se una regió a evolucionar cap a una nació. És a dir, que el noucentisme és, en realitat, la modernització teòrica i pràctica del catalanisme polític. La Mancomunitat té la idea de fer un país equilibrat, civilitzat. Per això el noucentisme el potencia, que és la mesura, l'equilibri. La civilització agafa l'exemple de l'antiga Grècia, però el que vol dir és que s'ha de basar fonamentalment en la cultura, en l'ordre, en el saber, en l'estructura moderna de la societat. L'Ors té un article, per exemple, té un article que parla en Baloja d'en Prat de la Riba, i diu, en Prat de la Riba és aquell que hi ha una pila de gent que la bronca, que el critica i que li llança rocs. Diu. I en Prat de la Riba és aquest tipus d'home que quan li llencen rocs no torna els rocs, sinó que se'ls queda, i amb els rocs que li han tirat i es queda, construeix un edifici. Prat es volta de gent preparada, tingui la ideologia que tingui, i a ningú li demana que abdiqui de les seves idees. La llengua és el tema cabdal que informa l'esperit i centra l'impuls de la Mancomunitat. Seguint l'obra endegada des de la fundació de l'Institut d'Estudis Catalans i sota el mestratge de Pompeu Fabra, l'any 1913 s'aproven les normes ortogràfiques del català. L'encàrrec de Prat de la Riba a Fabra culminarà amb el Diccionari General de la Llengua Catalana, publicat el 1931. Prat fa una cosa que jo crec que és molt bona en aquell moment i que ens han deixat com a llegat, que és, de la mateixa manera que es plantegen de desenvolupar les infraestructures globals i diuen farem carreteres, farem camins, farem ports, farem escoles, doncs també necessitem la infraestructura lingüística. I aleshores pensa i planifica el que ara en diríem una política lingüística molt clara. Estem parlant de la suma d'individualitats amb institucions. I això és el que caracteritza també l'obra de Prat de la Riba, l'obra de la Mancomunitat i, en darrera instància, l'esperit del noucentisme. En Pompeu Fabra, Menut, el seu pare, li va començar a dictar la carta en castellà i li va dir queridos sobrinos, per escriure els cosins de Fabra. I ell va escriure, va arribar a escriure queridos sobrinos. I en aquell moment ell va dir per què hem d'escriure en castellà els cosins. I la parlava molta gent, perquè aleshores la parlava proporcionalment més encara. Però era una llengua que no se sabia com s'havia d'escriure ben bé, no tenia normes, era anàrquica, no? Es parlava així d'una banda i d'una altra. Prat de la Riba, que sap escollir els homes que li poden ser més útils, independentment de la seva ideologia, tria l'escriptor Eugeni d'Ors, l'inspirador del noucentisme, per guiar l'obra cultural i educativa de la Mancomunitat. Abans de la seva sonada marxa, Eugeni d'Ors ocupa diferents càrrecs, entre aquests el de director d'Instrucció Pública. La relació entre Prat i Ors és una relació que ve de lluny, ve de molt lluny. És una relació que es produeix a partir de l'acostament d'Eugeni d'Ors cap a la política del catalanisme, en la qual doncs, Prat de la Riba i brega des del final del segle XIX, principi del segle XX. La primera intervenció pública d'Eugeni d'Ors és demanant la constitució, la creació d'una Biblioteca Nacional de Catalunya a Barcelona. Barcelona no pot ser una capital europea si no disposa d'una biblioteca oberta a qualsevol ciutadà de la ciutat. Però fidel a un sentit, a una concepció del país absolutament integral, Eugeni d'Ors acabarà promoguent una xarxa de biblioteques que havia d'extendre's per les principals ciutats de Catalunya. I aquesta xarxa de biblioteques tenia un doble objectiu. Primer, la formació amb aquelles persones, i després tot un munt de gent que eren bibliotecàries, amb els quals també potenciava la figura de la dona. Una altra de les característiques culturals que va intentar fer la Mancomunitat va ser potenciar, diguem, tot un món editorial. La creació de la xarxa de biblioteques populars implica forçosament la instrucció d'un tipus de
persones que seran fonamentals després per la cultura catalana, que són les bibliotecàries, en aquest cas majoritàriament dones. Les bibliotecàries seran, per dir-ho així, les noucentistes per excel·lència. La Mancomunitat el que vol és dotar de fonaments nous a tot el que és l'educació del país, tant pel que fa a l'educació escolar com pel que fa a l'educació, que en podríem dir, especialitzada. Maria Montessori i els seus mètodes pedagògics constitueixen un revulsiu importantíssim per la renovació pedagògica de Catalunya. Aquest aspecte és important. També l'aspecte de la recuperació, per exemple, del romànic i de la tradició cultural, artística catalana, diguem-ne, no? Esclar, això, i sobretot el Puig i Cadafalch són uns que es dediquen a impulsar la recuperació del patrimoni. Per exemple, Empúries. La redescoberta de la Catalunya grega, com es dirà després, de vegades amb intenció ridiculitzadora, però finalment real, la redescoberta dels orígens mediterranis i grecollatins de la Catalunya contemporània acabarà obrint-se com un ventall en què totes les arts plàstiques, l'escultura, evidentment la pintura, el gravat, etc., aniran adequant-se, per dir-ho així, a aquest programa estètic. Cap disciplina artística és aliena a l'obra institucional de la Mancomunitat. En relació amb les arts escèniques, la Mancomunitat posa en marxa l'Escola Catalana d'Art Dramàtic, fundada i dirigida pel dramaturg i director Adrià Gual. La Catalunya que volem ha de ser un país industrial, amb altres coses també, evidentment, però és una bona cosa industrial, modern, competitiu, i per això necessitem una bona formació de la gent que treballa en el món de la indústria. A nivells alts i després a nivell de lo que és més, diguem-ne, la força de treball. Què fa la Mancomunitat? Fa el que se'n diu Universitat Industrial, que és el carrer Urgell, que no són dues mansanes, sinó són quatre mansanes, on hi ha ensenyaments d'això, l'agricultura, la indústria, la telefonia, els serveis, i tot, i l'escola del treball i l'escola de mestres, diguem-ne. És a dir, la idea de que per l'economia i per les empreses i pel país, la formació, el capital humà és important. L'Escola del Treball va tenir, doncs, sens dubte, una feina d'equip que segurament va cristal·litzar a partir del senyor Rafael Campalans. Rafael Campalans segurament en va ser la verdadera alma mater. La Universitat Industrial, coneguda com a Escola Industrial, se situa en els terrenys on hi havia hagut l'antiga fàbrica tèxtil de Can Batlló. Inicialment, al recinte s'hi instal·la l'Escola Industrial de Barcelona i l'Escola Elemental del Treball. Convertit en el centre de l'obra educativa de la Mancomunitat, a banda dels estudis tècnics que anaven des de la indústria tèxtil a la química, la mecànica i l'electricitat, el recinte del carrer Urgell acull l'Escola Superior d'Agricultura, l'Escola d'Alts Estudis Comercials, l'Escola Superior de Bells Oficis, l'Escola d'Infermeres, l'Escola Superior de Bibliotecàries i l'Escola d'Enginyers Industrials. En l'actualitat, al recinte de l'Escola Industrial hi ha instal·lades l'Escola del Treball de Barcelona i l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica Industrial de Barcelona. Fa 100 anys, Catalunya era un país mal connectat, mal comunicat i amb moltes mancances en obres públiques. A la meitat dels pobles de Catalunya no hi arribava ni un camí veïnal. Només 38 poblacions tenien telèfon. Tot l'estat espanyol, i Catalunya més encara, perquè sempre ha estat deixada de la mà de Déu, espanyol, tenia una manca extraordinària
d'infraestructures, no cal dir, doncs, de carreteres. Ferrocarrils n'hi havia, però finançats pels mateixos catalans. A tot l'estat espanyol els ferrocarrils estan finançats amb subvencions. A Catalunya la majoria de les línies fèrrees estan finançades per catalans, perquè l'estat espanyol no se'n preocupa gaire. Llavors la idea és de que l'administració més propera, que és diputacions i ajuntaments, pot fer més, o hauria de fer o pot fer més coses que l'estat, que no fa res, diguem. El gran problema de Catalunya era la telefonia rural. La telefonia era sobretot local i, a més, hi havia, evidentment, també unes xarxes interurbanes que estaven dominades per la companyia peninsular de telèfons. Pues hi havia telèfons a les grans ciutats de Catalunya, però després realment als pobles no n'hi havia. I en alguns, més afortunats, hi havia el telègraf. Això sí, no? Hi havia el telègraf i, si no, evidentment, les cartes, els correus. El telègraf era un instrument important, però, clar, el telègraf no arriba als petits pobles. El 1914 hi havia, doncs, a Catalunya molt pocs telèfons. I, de fet, el telèfon apareix, doncs, com a conseqüència de l'activitat d'algunes empreses que creen petites xarxes telefòniques, empreses privades. Pensem que el telèfon arribà a Catalunya un mes i mig després que Graham Bell el presentés a Londres, o sigui que molt aviat. Però el desenvolupament és molt lent. I quan apareix la Mancomunitat, una de les primeres feines de Prat de la Riba, al front de la comunitat, és intentar unificar aquestes empreses telefòniques privades. La Mancomunitat es va proposar portar el telèfon a cada poble de Catalunya, a cada racó de Catalunya, per més allunyat que estigués. La Mancomunitat es va prendre el tema telèfons com un assumpte d'articulació, de vertebració del territori. El meu pare, per exemple, era de la Sentiu de Sió, un poble de la Noguera, i quan en pocs anys jo vaig acompanyar-lo, em va portar a veure el seu poble, doncs la companyia, la centraleta, era precisament a casa dels seus pares, dels meus avis, que en aquell moment, a més, era la Barberia. Doncs bé, totes les trucades que es rebien a la Sentiu passaven per aquella centraleta, però no passaven per aquella centraleta, passaven per les mans de la dona del barber, que doncs deia, fulanet, pam, i enganxava la clavilla. I si trucava algú del poble, amb qui vols parlar? Amb Barcelona, bé, doncs pam. O sigui, aquí hi havia unes quantes companyies telefòniques petitetes i marginals, diguem-ne. I llavors es crea un servei de telèfons públic, amb la intenció d'arribar a tots els pobles. La primera estació automàtica de telèfons, que és a Balaguer. De la mateixa manera que la Mancomunitat vol fer camins i aconseguir fer arribar el telèfon al món rural, es proposa modernitzar la pagesia catalana. Entre 1914 i 1920, un 35% de la població catalana es dedica a l'agricultura i la ramaderia. L'agricultura i la ramaderia a Catalunya estaven completament abandonades de la mà de la intervenció pública estatal. I amb la intervenció de la Mancomunitat de Catalunya hi comença a haver una política de modernització de l'agricultura catalana i de la ramaderia, que intenta copiar el model d'altres països que hi havia a Europa i que passa per buscar una agricultura més productiva a semblança d'arreu d'Europa. Donarà un impuls al que és l'agricultura, que hi ha una agricultura especialment, doncs, vinculada al vi. Introdueix la tècnica al servei de l'agricultura amb un personatge que tindrà una importància extraordinària, que és Manuel Reventós. Manuel Reventós és codorniu i és el primer president de l'Institut Agrícola i és una de les primeres persones que aplica conceptes tècnics a l'agricultura. I és la figura que impulsa aquesta
que impulsa i que dirigeix l'Escola Superior d'Agricultura els primers anys d'aquest centre. Hi havia una dita que se'n deia que l'Escola d'Agricultura era l'escola dels hereus. La granja de Torremarimon, situada a la població de Caldes de Montbui, és important perquè va ser la granja experimental de l'Escola Superior d'Agricultura. Era allà on els alumnes de l'Escola Superior d'Agricultura anaven a fer les pràctiques, tant els que estudiaven els graus més superiors, el d'enginyer agrícola, com d'altres que estudiaven graus mitjans o fins i tot cursos més específics, més divulgatius, com podien ser cursos per de viram. No? En l'àmbit agrícola, a banda de l'impuls de la productivitat i la modernització, la Mancomunitat dona una forta empenta al cooperativisme agrari, especialment al sector vinícola del sud de Catalunya. Fruit d'aquest suport decidit és l'edificació de grans cellers que es converteixen en peces simbòliques de l'art aplicat al medi rural. La Mancomunitat de Catalunya, que buscava les millors persones que poguessin tirar endavant els projectes que tenia, doncs va incloure dintre els serveis tècnics d'agricultura la figura de Josep Maria Render. Es va dedicar a promoure les cooperatives agrícoles arreu del país. Les ajudava en la formació dels estatuts, les ajudava en organitzar la producció agrícola i també, una cosa important, en la comercialització d'aquests productes. Els vinyaters, que en definitiva produeixen vi, s'uneixen en cooperatives i aquestes cooperatives creen uns grans cellers que són en aquests moments, encara es mantenen la majoria d'ells, uns edificis arquitectònics extraordinaris. Algunes són extraordinàries, fins i tot se'n diuen si són patrimoni cultural mundial, no? el cas de Pinell de Brai o el cas de Gandesa, no? els dos cellers cooperatius. Fora de les classes altes, en aquests anys les condicions de vida a Catalunya són molt dures. No existeixen les 8 hores de treball ni les vacances, no hi ha sanitat pública. Per posar fre a aquesta situació, la Mancomunitat crea les condicions per millorar l'assistència sanitària. En aquell moment, a l'any 1914, per exemple, els alienats o alienades estaven recluïts en alguns establiments fora, per dir-ho així, de la vista, de la circulació, amagats de la societat, d'una manera que no rebien ni un diagnòstic, ni un tractament, ni unes atencions adequades. La Mancomunitat va posar en marxa el patronat de malalts mentals curats, de tal manera que el pas des del manicomi a la vida social exterior no fos una cosa sobtada, sinó d'una manera gradual. També va posar en marxa una granja, una granja escola, on aquestes persones, amb una activitat agrícola, a l'aire lliure, tranquil·la... La Diputació de Girona és l'única que té un psiquiàtric propi, a Salt. L'any 1917, la Mancomunitat adquireix a Santa Coloma de Gramenet la finca Torribera, on es pretén posar les bases d'una clínica moderna d'observació i un hospital, concebuts com a colònia agrícola. En un altre ordre de coses, l'any 1920 es traspassen a la Mancomunitat les cases de caritat i maternitat de les 4 diputacions. Comença una renovació total en l'àmbit de l'assistència a les mares. Fins aleshores, la maternitat era un lloc pràcticament reservat per els embarassos extramatrimonials, on acudien allà les noies per parir i normalment deixar els nens, els nadons, en la inclusa. Aleshores, la idea del doctor Fargas, i que va fer seva la Mancomunitat, va ser la de dignificar la maternitat, i per això se li va donar el nom d'Institució Maternal Catalana, amb la idea de que allà hi poguessin acudir totes les dones embarassades
a tindre els seus fills amb unes condicions tècniques i higièniques que no es donaven amb la majoria dels parts que es feien a casa, en els domicilis particulars, on hi havia inclús, no hi havia aigua corrent, no hi havien condicions. La preocupació de la Mancomunitat per la reforma sanitària no és només un assumpte de caràcter assistencial. L'impuls de la recerca i la investigació científica és fonamental i crea institucions com l'Institut de Fisiologia i beca investigadors per ampliar estudis a les universitats internacionals més prestigioses. Un d'ells és el metge Rossèn Carrasco i Formiguera, germà del polític afusellat l'any 1938. És fantàstica la història de com en Carrasco i Formiguera aconsegueix introduir la teràpia insulínica a Barcelona. Havia d'aixecar-se a les 4 de la matinada per anar a l'escorxador per obtenir ben frescos uns quants pàncrees del bestiar que s'havia sacrificat per extreure'n la insulina per poder tenir preparats per atendre en els malalts que podien necessitar-ho. En una de les torres de l'edifici del rellotge de l'Escola Industrial s'instal·la el Servei de Meteorologia de Catalunya. El Servei de Meteorologia de Catalunya segurament és de les realitzacions de la Mancomunitat que encara avui té continuïtat, perquè es va poder recuperar després del franquisme. Però és que ja venia d'una iniciativa molt potent de Fontserè, d'Eduard Fontserè. Ja es dedicava a la meteorologia des del començament del segle. Ja era el meteoròleg de l'Acadèmia de Ciències, per tant, de l'Observatori Fabra, i va començar a promoure aquesta línia de recerca. I a partir de l'any 10, més o menys, va aconseguir instal·lar el que se'n deia l'Estació Aerològica de Barcelona, que és una iniciativa molt interessant, perquè el que feien era enlairar globus per analitzar els corrents d'aire a diferents alçades. Dins d'aquesta política de renovació científica de la Mancomunitat s'institueixen uns cursos d'intercanvi que pretenen portar a Catalunya els principals científics i acadèmics internacionals perquè dictin conferències. És en el marc d'aquests programes que Esteve Terrades i Rafael Campalans, director de l'Escola del Treball, aconsegueixen que vingui a Barcelona el físic i premi Nobel Albert Einstein. El científic alemany dicta conferències, visita escoles i fa excursions al Vallès, l'Espluga de Francolí i Poblet. Pel que fa a les finances i l'administració, la Mancomunitat destaca sobretot en la reforma financera local, la creació de la Caixa de Crèdit Comunal i la formació del funcionariat a través de l'Escola d'Administració Pública, que pretén posar la primera pedra d'una nova burocràcia catalana adient a l'administració que es vol bastir. El que és destacable és que això es fa amb molts pocs recursos, perquè de moment, l'únic que pot fer la Mancomunitat és la unió de les hisendes de les quatre diputacions. I res més que això. La Diputació, quan va començar el Prat de la Riba, tenia 5 o 6 milions de pressupost i va acabar tenint-ne 10 o 12 perquè va emetre emprèstits. I el que realment tenia un pressupost important era l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona, l'any 14, tenia un pressupost que era 10 vegades el de la Mancomunitat. I quan va acabar la Mancomunitat, devien ser 3 o 4 vegades encara més gran que el de l'Ajuntament que el de la Mancomunitat. La Mancomunitat de Catalunya neix amb una sabata i una espardenya. És a dir, vol dir que comença amb la caixa buida. De fet, fins al 1917 no començarà a tenir alguns recursos que són, en definitiva, els recursos que tenien les quatre diputacions catalanes. Però, si vol fer alguna cosa, i això en Prat de la Riba ho té molt clar, la Mancomunitat de Catalunya s'ha de finançar endeutant-se. Bé, una altra institució. L'Escola de Funcionaris d'Administració Local.
una idea moderna, una idea doncs, original, de poder formar aquests secretaris, tot el personal en general, però sobretot aquests secretaris, com veritables dinamitzadors de la vida municipal i, per tant, també veritables dinamitzadors de la vida del país. L'Escola d'Administració Pública era una de les moltes escoles que va fer la Mancomunitat. Les llistes són llarguíssimes. Després, quan un mira realment el que feien, doncs, esclar, com reflexen els pressupostos o les liquidacions dels pressupostos, la realitat és a la que era. L'Escola d'Administració Pública era una escola nocturna, o sigui que treballa, les classes eren de 7 a 9, i que estava dedicada bàsicament als funcionaris d'administració local, tot i que va ser l'inici d'una cosa que després va anar creant i que també després va ser copiada a nivell de tot l'Estat, al començament era bastant reduïda. Maig del 1917. Relegeixen Enric Prat de la Riba, tot i que ja se sent malalt. En el seu missatge a l'Assemblea, a Sitges, on mira de refer la seva fràgil salut, escriu: no hem fet la Mancomunitat per tenir una diputació més gran ni per donar a l'ànima catalana un petit cos d'administració subordinada, secundària, una província. Tots volem per a Catalunya un cos d'estat. Tots sentim que la dignitat de la voluntat popular catalana exigeix imperiosament, més o menys accentuades o atenuades, formes d'estat. Tot això s'escau en un moment convuls. La guerra continua a Europa i de Rússia arriben les notícies de la revolució. A Espanya, mentrestant, hi ha descontentament militar, crisi política. El sistema fa aigües i el govern reacciona tancant les Corts. El malestar obrer i la tensió s'estenen a les fàbriques. Primer, hi ha els militars descontents que formen les juntes militars de defensa, una mena de sindicats d'oficials de l'exèrcit. El govern intenta això desarticular-ho, no pot, i és una mena d'humiliació pel poder civil. Després, aquesta crisi la vol canalitzar Cambó, convocant una assemblea de parlamentaris a Barcelona. Aquesta assemblea és prohibida, però es reuneix i fa unes conclusions. I a l'agost ve la vaga general declarada per l'UGT i la CNT contra l'enquiriment de la vida i, fins i tot, demanant la caiguda de la monarquia, la substitució de la monarquia. L'1 d'agost del 1917 mor a la Casa Pairal de Castellterçol el president Enric Prat de la Riba. Té 46 anys. El seu enterrament és una gran mostra de dol ciutadà. El succeeix l'arquitecte modernista, historiador de l'art i arqueòleg Josep Puig i Cadafalch, membre històric de la Lliga. Puig no té una presidència plàcida, tot i que pot acabar molts dels projectes endegats pel seu antecessor i amplia les competències de la Mancomunitat amb els traspassos de les diputacions. El seu mandat està marcat pel fracàs del projecte de l'Estatut de l'any 1919, el trencament històric amb Eugeni d'Ors, que provoca l'allunyament de l'escriptor del catalanisme, i l'escalada de tensió social, que culmina amb la dictadura de Primo de Rivera. La fase Prat és la fase inicial que d'alguna manera toca totes les vessants, fins i tot jo diria que dona una certa prioritat als elements ideològics culturals nacionalitzadors. I la fase Puig, sobretot a partir del pla de 1920, que és un projecte a base de crèdits, però un projecte molt ambiciós, basat sobretot en les infraestructures modernes. Per tant, això ja ens reflecteix també unes sensibilitats diferents. Un plebiscit municipal organitzat per la Mancomunitat constata que el 98% dels municipis catalans estan a favor de l'autonomia. Una comissió de parlamentaris concep les bases per redactar un estatut d'autonomia que Puig i Cadafalch, acompanyat del Consell i d'una gran delegació catalana, presenta al govern espanyol, que les rep fredament. La campanya autonomista és resultat, tot s'ha de dir, del que passa en el conjunt europeu. És a dir, els 14 punts de Wilson, del president Wilson, són fonamentals per entendre aquesta campanya autonomista. Perquè, en el fons, el que s'intenta és buscar una solució política i no administrativa al plet català. A vegades a Madrid no entenen que els nanos creixen i que un tio gran
amb pantalons curts i cames peludes queda malament. El trajo se li ha fet petit. I Catalunya, en la mesura que avança en la mancomunitat, descobreix una cosa, que té capacitat per fer, té capacitat per organitzar-se, i que quan s'organitza, s'organitza diferent del que està a la resta de l'Estat, i que quan viu els problemes els contempla amb prioritats diferents. I, lògicament, aquest creixement de la confiança en nosaltres mateixos genera noves ambicions. A Madrid, el líder de la Lliga Regionalista, Francesc Cambó, protagonitza la defensa de les aspiracions catalanes. L'intent de fer compatible l'autogovern català i la reforma d'Espanya li val fortes crítiques. Mentrestant, el govern de Madrid crea una ponència pel tema i la Mancomunitat redacta el primer Estatut d'Autonomia de Catalunya. Però són èpoques d'agitació i violència entre espanyolistes i catalanistes, entre forces governamentals i manifestants obreristes. L'Estatut Integral arriba al Congrés en un ambient crispat. Abans que es voti cap proposta, Romanones dissol les Corts. La vaga de la canadenca, que paralitza Barcelona durant setmanes, posa el punt final a la campanya autonomista. Pel que fa a la Mancomunitat, es produeix un dels grans escàndols de la seva curta vida. La destitució d'Eugeni d'Ors, definidor del noucentisme i orientador de la política cultural de la institució. Després de la Primera Guerra Mundial i de la mort de Prat de la Riba, Eugeni d'Ors és un escriptor que ens apareix, diria que desorientat, una mica desnortat. Com allò que coneixem com la defenestració de Xènius, de fet, no hi ha un sol detonant, no hi ha un sol fet que ocorri en un únic moment, sinó que és un procés de, efectivament, de pèrdua de confiança i probablement també d'una certa rebequeria, diguem-ho així, de l'intel·lectual. En tot cas, Ors, diguem-ne, no hauria discutit mai l'autoritat política i moral de Prat de la Riba, amb Puig i Cadafalch hi tenia més diferències. El projecte d'Estatut acaba estrepitosament i s'inicia una etapa de crisi del catalanisme conservador que havia impulsat la Mancomunitat. Són els anys de quan mataven pels carrers, en què els enfrontaments entre pistolers del Sindicat Lliure i militants del Sindicat Únic poblen la ciutat de trets i cadàvers, entre aquests el del líder senatista Salvador Seguí, el noi del sucre, i el de l'advocat laboralista Francesc Layret. El capità general Miguel Primo de Rivera creu que pot acabar amb aquesta situació. Primo de Rivera utilitza dos arguments per justificar el cop d'Estat. Primer, la guerra del Rif, que per un militar com ell era una vergonya veure els soldats espanyols retrocedint davant de les tropes rifenyes. Els assassinats són diaris, no? I la violència practicada pels sindicats lliures, que són els sindicats de la patronal, serà bestial, i la violència feta per part dels sindicats obrers també, no? I, per tant, en un moment d'alteració social important, què és el que passa? Sempre surt un redemptor. Sobretot per part dels sectors conservadors. El cop de Primo de Rivera és vist amb bons ulls, perquè diu, s'acaba aquesta descomposició, finalment vindrà un govern d'ordre. Fins i tot el president de la Mancomunitat intenta creure en la voluntat reformadora i en el regionalisme aparent de Primo de Rivera, que el mateix dia del cop, poques hores abans, manifesta públicament la seva estima per la llengua catalana i afirma que Catalunya no ha de témer res. Puig i Cadafalch va amb els més autoritats a acomiadar l'estació de França, que va a Madrid. Quan està a Madrid, doncs, fa el decret prohibint l'ús de la bandera i de la llengua catalana a les corporacions públiques. És una bufetada tremenda, no? I Puig i Cadafalch se n'adona, doncs, de la relliscada. El catalanisme és considerat un dels principals enemics de la dictadura que tot just comença. El gener del 1924, destituïts tots els diputats provincials, el governador militar imposa l'industrial monàrquic terrassenc Alfons Sala com a nou president de la Mancomunitat. Durant aquest període, la dictadura desfà a poc l'obra política i cultural de la Mancomunitat. Entre altres mesures, obliga a fer únicament en castellà les classes a totes les escoles de la Mancomunitat. El 20 de març del 1925, la institució es dissol oficialment de manera definitiva. Després de gairebé 7 anys de dictadura, Primo de Rivera perd la confiança del rei.
La represa de la gestió política democràtica de Catalunya no serà possible fins després de les eleccions municipals del 12 d'abril del 1931, que provoquen la caiguda de la monarquia i la proclamació de la República. Francesc Macià, el líder d'Esquerra Republicana de Catalunya, proclama la República Catalana dins la Federació Ibèrica i acorda amb el govern provisional de la Segona República restaurar l'autogovern amb el nom històric de Generalitat de Catalunya. És el moment de reprendre l'obra de la Mancomunitat. Jo diria que el llegat més important que tenim mirant 100 anys enrere és aquest tarannà consensuador de pensar més en un tot que en les legítimes diferències que puguem tindre tots plegats, a nivell territorial, a nivell polític i en qualsevol àmbit. L'essència és la mateixa, és un país que té voluntat de ser per si mateix. Jo crec que el llegat és dir hem de ser capaços d'associar el catalanisme amb una política de progrés i de qualitat i hem de ser capaços d'associar en aquest projecte el major nombre possible de ciutadans de Catalunya. Ens deixa un país que recupera la visió global, que recupera un sentit nacional, que torna a posar el referent de les persones i el país per endavant de tot. Cent anys després, la Mancomunitat jo crec que s'ha de mirar com una continuïtat històrica de voluntat d'autogovern de Catalunya, des d'una gestió correcta, moderna, avançada, participada per tothom. Els catalans actuals continuem estant en deute amb la Mancomunitat. És a dir, cada vegada que un ciutadà català entra i consulta un llibre a la Biblioteca de Catalunya que pensi que la va crear la Mancomunitat. Cada vegada que algú doncs, veu el Servei Meteorològic de Catalunya que pensi que la Mancomunitat va crear el Servei Meteorològic de Catalunya. El principal llegat de la Mancomunitat són bàsicament totes aquestes institucions, però també el seu esperit. Allò que deia en Prat de la Riba, això ho fem no contra ningú, sinó a favor dels ciutadans i del poble de Catalunya. Avui, 100 anys després de la Constitució de la Mancomunitat de Catalunya, podem considerar-nos hereus d'aquella generació que va somiar un país i que es va proposar el repte de construir-lo.